Benvingut, benvinguda a la pràctica meditativa de la roda de la consciència. Per començar, adopta una postura còmoda, sense presses. Busca aquesta postura que et permeti seguir la pràctica còmodament, tranquil·lament. Un cop la trobis, pots permetre que els teus ulls es tanquin i amb els ulls tancats pots fer un parell de respiracions profundes, omplint l'abdomen, omplint el pit, expulsant l'aire lentament. Una respiració lenta i profunda que et permet prendre consciència del teu cos, de la teva postura i repassar-la un cop més abans de començar a practicar. Pots modificar-la, acabar-te d'acomodar. I ara sí, pots deixar anar la respiració o senzillament permetre que recuperi el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la. I senzillament l'observes. Senzillament observes la teva respiració, el moviment que genera la respiració. Pots observar el moviment de l'abdomen, el pit, prendre consciència de l'entrada i la sortida de l'aire al nas, o bé, senzillament detectar el moviment en qualsevol altre punt del cos. Senzillament observes el moviment que genera la teva respiració. Sense que tu facis res, sense que tu hi intervinguis, el cos segueix respirant. I aquesta respiració genera un moviment i l'observes, senzillament. I si en algun moment la teva atenció marxa a sons exteriors o a algun pensament o a alguna sensació, està bé. Senzillament la deixes anar i tornes a la respiració. Molt bé. Ara lentament vas deixant anar la respiració i dirigeixes la teva atenció als sons que t'envolten. Sense fixar-te en un concret, senzillament permets que la teva atenció salti per tots aquells sons que t'envoltin o fins i tot per aquella absència de sons en la qual de vegades escoltem aquell xiulet que hi ha per sota dels sons, aquell xiulet del silenci. Senzillament observa els sons. Molt bé. I dels sons, permets que la teva atenció es dirigeixi al sentit de l'olfacte i observes si arriba alguna olor al teu olfacte, recordant que és possible l'absència de sensacions. Pot ser que no rebis res, està bé. Només dirigeixes la teva atenció a l'olfacte i observes què succeeix. Molt bé. Deixes anar l'olfacte i dirigeixes la teva atenció a l'interior de la teva boca, al gust. Observes
la teva boca, prens consciència de la boca. Potser hi ha algun sabor, si has menjat alguna cosa abans de la pràctica o si t'has rentat les dents abans de la pràctica. Observes, senzillament de nou observes. Observes què t'arriba des de la teva boca. Molt bé. Deixes anar la teva atenció per a dirigir-la al cos físic, aquelles sensacions tàctils que t'arriben. Et poden arribar des de les mans, si les tens sobre les cuixes o fent algun mudra, o les sensacions et poden arribar d'altres punts del cos, potser sentint el teu propi pes, aquelles parts que t'estan sostenint. O potser t'arriben aquella sensació de contacte de la pell amb la roba. Permet dirigir la teva atenció al tacte, a la pell, i observa. I ara deixarem els sentits i ens mourem cap a un altre segment. Ens mourem cap a aquella interocepció, aquella consciència d'allò que està succeint dins el nostre cos. Pots prendre consciència de l'interior, del cap, sentint els músculs que hi ha a la teva cara, les sensacions que t'arriben de l'interior, del cap i del coll. Prens consciència de l'interior dels braços, dels músculs, tota aquella informació que t'arriba des de dins. Observes ara les sensacions que t'arriben de la teva esquena. I observes ara l'interior de la part davantera del cos. Et pots centrar al pit, potser t'arriba informació dels músculs, de les costelles, dels pulmons. Potser fins i tot prens consciència dels batecs del cor. La teva atenció va baixant cap a la zona abdominal. Prens consciència dels músculs abdominals, de la zona intestinal.
segueixes baixant, la teva atenció es dirigeix a la zona genital, a l'interior de la zona genital. I la teva atenció segueix baixant. Baixa ara per l'interior de les cames. Prens consciència dels músculs de les cames. Tota aquella informació que t'arriba de l'interior de les cames. Molt bé. I ara deixarem aquesta interocepció i passarem a un altre segment. Un segment que ens du a la teva activitat mental, a observar l'activitat mental. Senzillament, observa si sorgeixen pensaments. Permet que l'activitat mental entri al focus de la teva atenció. Potser sorgeixen molts pensaments, potser n'hi ha menys, ja està bé. Senzillament observes què sorgeix. Molt bé. I ara el que faràs és prendre consciència de com sorgeix aquesta activitat mental, com apareix, com es manté i com va desapareixent, com es va esvaint. I això passa amb cada pensament. I també pots observar què succeeix entre l'un i l'altre. Què passa entre un pensament i l'altre? S'enllacen o hi ha un petit espai entre ells? Només observa. Molt bé. I ara deixarem anar l'activitat mental per a ser conscients de la consciència, per a reforçar aquesta capacitat de ser conscients de la consciència. I el que toca és tornar al centre, deixar de dirigir la teva atenció a algun punt i senzillament ser.
Molt bé. I ara explorarem un nou segment d'aquesta roda de la consciència, tot ampliant la consciència del vincle amb les persones que ens envolten. Pots començar amb aquelles més properes, les que conviuen amb tu o amb la família. I pots seguir ampliant aquesta connexió. Companys de feina, amistats, familiars que no viuen amb tu. I mica en mica segueix ampliant. Potser aquelles amistats, aquells familiars que viuen repartits pel món. Vas prenent consciència de totes aquelles persones que tens repartides pel món. I també prens consciència d'aquelles persones que hi ha en el teu dia a dia, persones amb qui tens una relació neutra. Potser on compres el diari, potser on fas el cafè, potser qui et saluda en entrar al gimnàs. Persones que et vas creuant en el teu dia a dia. I mica en mica vas ampliant la consciència a la gent del teu poble, de la teva ciutat. I vas ampliant, connectant de nou amb aquells que són lluny i ampliant, prenent consciència de totes aquelles persones que hi ha en el món i amb qui d'una manera o d'una altra estem connectats, vinculats. De la mateixa manera que estem vinculats amb la resta d'éssers vius d'aquest planeta. Segueixes connectant, segueixes ampliant. Bé. I seguim avançant, passem a un nou segment d'aquesta roda de la consciència. Un segment que et farà treballar la parla, la veu, i que et seguirà connectant a través de desitjos, d'afirmacions. Senzillament repeteixes interiorment les següents frases. Que tots els éssers vius siguin feliços. Que tots els éssers vius estiguin sans. Que tots els éssers vius estiguin segurs. Que tots els éssers vius floreixin i prosperin. Molt bé. Respires. I tornem a repetir les frases, però d'una manera més interior, més dirigida cap a tu. I així repeteixes que jo sigui feliç i visqui
amb utilitat, connexió i també amb un cor alegre, agraït i feliç. Que jo tingui salut i tingui un cos generador d'energia, flexibilitat, força i equilibri. Que jo estigui segur, estigui segura de perills interiors i exteriors. Que jo floreixi i prosperi i que visqui amb la tranquil·litat del benestar. I ara fas una nova inspiració i ampliem a qui enviem tots aquests desitjos, que és senzillament a tothom. I repeteixes que tothom sigui feliç i visqui amb utilitat, connexió i també amb un cor alegre, agraït i feliç. Que tothom tingui salut i que tingui tothom un cos generador d'energia, flexibilitat, força i equilibri. Que tothom estigui fora de perill, interior i exterior. Que tothom floreixi i prosperi. Que tothom visqui amb la tranquil·litat del benestar. Molt bé. I lentament vas prenent consciència del cos. Vas prenent consciència de com et sents. T'agraeixes aquest moment per tu. Aquest regal que et fas. I el teu ritme, quan sigui el moment, quan sentis que és el moment, obres els ulls i et mantens en calma, sense començar a activar-te, senzillament ulls oberts, i mantens la sensació, la consciència en com et sents, i t'agraeixes de nou aquest regal que et fas. I fins aquí la roda de la consciència completa. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.